continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts a 180 segons, un programa de debat en el que durant 3 minuts intentem no interrompre el company. El meu company, Òscar Hijosa. Hola, molt bona, Robert. Marcarem les nostres posicions en 180 segons i avui començarem parlant sobre un tema capdalt com és la violència a Tarragona durant els darrers dies després de la sentència del procés. Però no abans sense parlar d'un tema previ com ha sigut doncs, la moció presentada pel govern de la ciutat envers d'aquesta resolució del judici del procés. Bé, tenim 27 regidors, que són els que té el nostre Ajuntament de Tarragona, 27 regidors de 5 grups polítics, que durant una sessió han de votar una, bueno, en aquest cas una moció, per aprovar el rebuig a una sentència d'un jutjat nacional i a sobre sobre algú que no ens ateny i menys podem fer res. Si parlem del que va succeir la setmana passada amb el plenari de l'Ajuntament de Tarragona, crec que abans que tot hem de parlar sobretot de que els ens locals representen a tota la societat civil de Tarragona i qualsevol tema que afecti aquesta part ha de ser tractat en plenari. No hi ha d'haver cap tema que pugui ser susceptible de no parlar-se en un espai tan plural com ha de ser el de l'Ajuntament. Bé, la practicitat del nostre ple és una practicitat real. Són 27 regidors, torno a repetir, d'esquerres, de dretes, de grups polítics que podem crear una cosa, podem creure una altra. La veritat és que fer propostes de qualsevol índol, en qualsevol vertient, en qualsevol signe, d'algú que no es pot decidir, no la comprenc, però no la comprenc ni jo ni possiblement molts conciutadans. Possiblement moltes d'elles tinguin un sentit i realment hi hagi gent, però hi ha altres llocs on realment això es pot defensar i on realment se poden fer canviar. Digue-se senadors, digue-se Congrés dels Diputats, digue-se altres llocs que no són ni molt menys el ple municipal en el qual al final les seves atribucions són les que són. Estan derivades per llei i aquestes són les que haurien de fer. I no perdre el temps segurament en fer manifestos que al final no porten enlloc. L'aprovació de la reprovació a la sentència de l'1 d'octubre suposa més que res una reprovació des de la ciutat de Tarragona a una justícia que és de part i que, a més, és injusta. Això, dit d'una altra manera, el que cal és resoldre per la política la via de la política i no intentar que els jutjats resolguin els problemes. Des d'aquest punt de vista, si parlem directament del fet de que no es pugui parlar de segons quins temes a la ciutat, doncs potser hauríem d'eliminar el que són els fills predilectes a un ajuntament o les persones no grates, perquè si no podem, des d'un posicionament de A o de B, parlar d'aquest tipus de foraments, el que ens resulta és que no podem tindre una veu única i uniforme del que es pensa a la ciutat. Tenim sempre la sensació, la mateixa sensació. La sensació és la de sempre, no? Vull dir, sempre anem a allò, al punt sobre la I, que és si la sentència era o no ho és. Jo en cap moment valoro si la sentència era o no era. Jo no sóc jutge ni pretenc ser-ho. L'únic que dic és que els òrgans decisius d'aquesta sentència no són ni molt menys el ple municipal de l'Ajuntament de Tarragona. El ple municipal de l'Ajuntament de Tarragona prou feina té amb la seva situació, amb els problemes del dia a dia de la ciutat i el ser capaços de proposar i de treballar els pressupostos que possiblement sigui el que ve ara al darrer moment, intentar crear una massa social important per poder aconseguir la majoria per aprovar aquests pressupostos i sobretot per estructurar la seva ciutat, que és per això el que estan triats. N'hi ha altres llocs, torno a repetir, on poder fer aquestes manifestacions i fer política, com tu deies, Òscar, però no fer-la, torno a repetir, sense cap resultat. No porta enlloc fer un manifest amb un ple municipal. Jo tampoc sóc jutge. El que passa és que disposo d'un criteri i disposo a la vegada d'una ètica i una manera de pensar. Si com a ciutadà els meus representants no exposen el meu criteri i la manera de pensar dintre d'un plenari,
perquè necessitem tindre uns representants que siguin votats. O sigui, al final, si no, el poble no té veu, a qualsevol nivell, a nivell local, a nivell autonòmic, a nivell estatal, per a què estan els organismes públics i per a què estan els organismes polítics. Això un costat. L'altre, els problemes del dia a dia també són els problemes de caire nacional o els de caire internacional. Si hi ha persones menors d'edat o joves que es manifesten en pro de l'ambientalisme o ara mateix doncs de la causa que està empenyent la Greta, si a la ciutat hi ha aquest moviment que també se'n preocupa, també n'hem de parlar i també hem de procurar solucions a nivell local. Bé, amb aquesta circumstància, indubtablement, continuarem aprovant o desaprovant elements que realment no ens porten enlloc. Entrarem en un bucle, entrarem en aquest cas a utilitzar aquelles eines que tenim a la nostra abast i que no som capaços d'utilitzar-les allà on les podem. Per poder fer aquestes coses tenim altres òrgans, torno a repetir, hi ha eleccions, per desgràcia, massa sovint a nivell estatal, a nivell Generalitat, a nivell municipal, i cadascú ha de fer la seva feina allà amb el seu lloc. Bé, una moció és una moció, una de tantes que es tracten cada plenari, no? En la mateixa moció es va, d'alguna manera, desaprovar que el govern, doncs, d'alguna manera, retirés el pla de la Budellera, i és una moció més. Es parla d'una o d'una altra, depenent de si és d'interès o no local, i jo crec que tots els interessos són vàlids. Bé, Òscar, ara toca un tema bastant peliagut que indubtablement és delicat. Anirem a parlar, si et sembla bé, de la violència a la ciutat, a la nostra ciutat, després en aquest cas, de la sentència. Doncs, si parlem de la violència a la nostra ciutat, primer que tot, condemnar tot tipus de violència, perquè no crec que sigui edificant ni creativa en qualsevol dels casos. El que sí que m'agradaria exposar és que si la violència arriba des d'un punt estatal i que s'envien uns cossos abans de que es resolgui qualsevol problema, la violència genera violència, i és el que qualsevol de les persones que estem, diguéssim, interessades perquè la ciutat tiri endavant, d'alguna manera n'estem en desacord. Bé, serà el primer pròleg en aquest cas, que els primers 15 segons els utilitzarem segurament de la mateixa manera. La condena a tot tipus de violència per mi és inacceptable. No, la rebutgem de forma completa en totes les seves vessants, en tots els seus criteris, i més igual d'on vingui. La violència sempre és violència i no té ni una justificació, i en el moment que es comet aquesta violència s'acaba perdent la raó. Això hauria de ser un tema més important que simplement la violència. Quan parlem de violència, hem de parlar d'altres coses, no? Sobretot jo crec que no cal criminalitzar. El dret a manifestació, els drets fonamentals, són drets adquirits des de fa molts i molts anys i que han costat a la nostra societat molts esforços per poder arribar al moment on estem. És important marcar que si el que es pretén és donar solucions a un problema polític, el que s'ha de solventar és de manera política, parlant als interlocutors que tots hem triat per poder solventar un problema que hauria de fer, té molt de temps que hauria d'estar resolt. Amb un simple referèndum fa molts i molts anys que s'havia resolt la qüestió catalana, però com que no tenim la capacitat o les ganes de poder dialogar o a poder llançar un llaç a la societat, doncs el que provoquem d'alguna manera és que hi hagin cossos i grups de seguretat de l'Estat en un lloc i gent manifestant-se de l'altre. Bé, la violència indubtablement no és mai ben rebuda ni per un costat ni per un altre. Al final la violència desencadena en violència, i la violència al final desencadena en mals entesos i possiblement en criteris mai acceptats per la societat del dia a dia, no? Amb aquest estat de benestar que se'ns omple la boca d'explicar-lo a la ciutadania de peu, entenem que la violència ve produïda al final per un rebuig sobre una, en aquest cas, sobre una sentència produïda per un jutjat, no? Els llocs on s'ha de defensar això és uns altres llocs. El dret de la manifestació, gràcies a Déu, es va aconseguir fa molts anys i es va aconseguir amb gent possiblement com nosaltres. Però sí que és cert que en cap moment es va manifestar un tema de que anava acompanyada de violència. Però no anava acompanyada de violència ni dels detractors ni dels infractors. O sigui, per mi és la mateixa violència la que té aquelles persones que cremen o trenquen com les persones que
darrere d'un uniforme són capaços de pegar amb algú. Parlem de benestar, i el benestar és una cosa adquirida però que es pot perdre molt fàcilment. Quan parlem de lleis, les lleis han de ser justes, perquè si les lleis no són justes, llavors ens trobem que la gent i el poble demanda canvis en aquestes lleis. Si els canvis en aquestes lleis requereixen de 2/3 parts o de gran número de posicionaments a favor o en contra, trobem que només les grans majories tenen la capacitat de canviar l'estat espanyol. Erradicar la violència parteix primer d'erradicar els violents, tant d'un costat com per de l'altre. Jo, per mi, una persona que va encaputxada o que va tapada la cara, diguéssim que no té cap mena d'argument per fer aquest fet. Però és que resulta que les forces de l'Estat van també encaputxades i tapades. Llavors, el que no podem permetre és que, a més, hi hagi gent d'aquest sector que protegeixi els seus companys perquè fan actes violents i intenten d'alguna manera soterrar doncs, aquests actes. No? Bé, al final, com tot aquest tipus de situacions, al final és el Tomàs, no? Vull dir, si jo porto la cara tapada és perquè tu la portes, si jo trenco això és perquè l'altre me pega, si jo faig no sé què. Al final el que ens falta és una mica de coherència, el que ens falta és una mica d'ensenyament, el que ens falta és una mica més de saber realment ser-hi. Al final, un nen, quan no sap ben bé què li pot passar si trenca un got, al final trencarà gots cada dia. Al final s'ha d'ensenyar que aquell got no se pot trencar cada dia. Al final jo crec, tinc la sensació de que hi ha hagut una sentència, hi ha hagut una... Jo tampoc estic a favor possiblement de la sentència, però en el que no estic de cap de les maneres és de la meva manifestació violenta, que és el que ha passat aquests darrers dies a Tarragona. Una situació agressiva fins i tot contra la gent habitual que tampoc estan a favor d'aquell o que no estem a favor d'aquella sentència. Al final el que fan fer és realment no creure realment amb aquesta gent que està defensant aquesta postura. Parlem de la ignorància de la justícia, d'algun punt de vista de que hi ha gent jove que actua sense saber el que fa. I jo crec que no, avui en dia la informació és molt àmplia. El que sí que saben els que fan és la gent que està impune, no? Doncs tenim policies que saben que la impunitat camparà i que no els hi passarà absolutament res i que no perdran ni un mes de salari per fer el que fan. El que sí que hem de denunciar és això. Hi ha hagut periodistes d'alguna manera que han rebut cops, hi ha hagut persones que han rebut cops i de forma aleatòria i sense cap mena de sentit. I això ho hem de denunciar des de tot tipus d'àmbit, ja sigui públic o privat. Bé, la sensació que tenim tots plegats és de que possiblement la violència no s'ha de tenir en cap de les dues bandes i mai ens hem de refugiar amb ella. El fet de canviar lleis, jo crec que es poden fer amb una minoria, amb una majoria. De fet, a Catalunya durant molts anys la minoria es va imposar a la majoria, però per uns interessos personals. Crec que se podia haver aconseguit d'una altra manera. Has escoltat un programa de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.